l'any 1921, unes persones vinculades en el centre excursionista d'aquí Premià van fundar la primera agrupació sardanista d'aquí Premià, que es va dir Pomells de Joventut. Al cap d'uns quants anys es va canviar pel nom de Foment de la Sardana. Després de la guerra, totes aquestes entitats culturals es podien mantenir sempre i quan estiguessin emparades a dintre d'una entitat eclesiàstica o alguna cosa. I llavors els Amics de les Sardanes eren Amics de les Sardanes de les joventuts parroquials o del patronat social d'aquí Premià. Amb els anys, de mica en mica, això s'ha anat, com totes les entitats aquestes, han anat tinguent la seva autonomia pròpia. Jo ara soc president perquè no ho vol ser ningú, però vull dir fa molts anys que ja estic jo, 35 o 36 anys, i ha passat molta gent i hi ha hagut èpoques de molta gent a la Junta i ara, malauradament, som 4 o 5 i ho anem fent entre tots nosaltres. El dia del primer plec d'aquí Premià, el dia abans havia nascut la meva primera filla. O sigui que jo a la plec vaig vindre a la tarda perquè el vaig estar organitzant i no vaig poder vindre al matí. Hi havia la principal de Llobregat i els Montgrins. I els Montgrins de Fluviolaire hi havia en Lluís Buscarons, que és l'autor de Premià Joia del Maresme, que ens la va dedicar a nosaltres. Va ser l'any 74 i el vam fer coincidir el diumenge de la Festa Major. A partir d'aquí la placa el vam fer el mes d'abril. Llavors vam vindre aquí a Can Manent, a l'era de Can Manent. Quan a Can Manent es va transformar, que ho va comprar l'Ajuntament, aquí on hi ha tot això de la llar dels avis, tot allò, hi havia una esplanada i havíem fet la placa aquí. Llavors, a la plaça de l'Ajuntament, que la plaça de l'Ajuntament, a veure, és allà on es vibrava més perquè la sonoritat de la plaça i tot això està molt bé. Passa que llavors, esclar, es va fer la plaça de la Sardana, llavors dius, bueno, una plaça gran i tot això, fem la placa allà. Però això no vol dir que sigui, potser, almenys del meu punt de vista, el lloc més idoni. Veure una plaça plena que no s'hi cap, atapeïda de gent, fa un efecte pel que organitza i pels músics que estan en un encostissat i toquen, que no pas en una plaça molt gran, que la mateixa gent està molt escampada i visualment és una altra cosa. Per molts músics és una de les places que té més bona acústica de totes les nostres contrades i part de Girona. Hi ha molts músics de Girona que quan venen a tocar aquí queden ben bé satisfets de l'acústica d'aquesta plaça. Nosaltres durant tot l'any fem 18 o 19 ballades sardanes a part de la plec d'aquí Premià i a part de la plec de Sant Mateu, perquè la plec de Sant Mateu, encara que sigui una cosa que teòricament l'haurien d'organitzar els 6 o 7 pobles que estem voltant a Sant Mateu, a la pràctica l'organitzem i l'organitzem nosaltres, el muntem nosaltres i ho fem tots nosaltres. Ara es diu molt que a les sardanes hi ha molta crisi, hi ha uns butlletins d'una revista que es havia fet aquí al Patronat, que en deien Guia, del Guia del Patronat, que com que les entitats estaven vinculades aquí al Patronat, ja hi ha articles de l'any 50 que a les sardanes està en crisi, que hi ha molta gent gran, que no hi va jovent, i imagina't, l'any 50 i estem al 2005, el 2006 ja. Ha desaparegut d'aquí Premià el monument de la Sardana que hi va haver allà on hi ha el pàrquing de la Sardana. Per encendre la torxa es va haver de portar una escala d'aquestes que fan servir per pujar en els avions. Quan es va començar a fer el forat per l'aparcament va desaparèixer igual com una placa que hi havia a baix de Ciutat Pubilla. Llavors va començar, l'empresa va fer suspensió de pagaments, llavors ho va agafar una altra empresa, llavors es va tornar a parar i va estar abandonat allò. Ningú sap si el va desmuntar l'Ajuntament, si va ser l'empresa constructora que pel seu compte ho va tallar i ho va llançar-ho. Vam preguntar i no ens ha pogut donar. En Gaietà Pinyol, en Josep Ficúndez, vull dir, la idea va ser seva. Per què no mirem de fer una cobla aquí a Premià? Vam fer una reunió a Patronat i van convocar tota la gent que feia música de Premià. Llavors no hi havia l'Escola de Música Municipal, la Teresa Maria. Ens vam reunir un dia, precisament a casa nostra, i aquell dia va nevar. I llavors quan ho vam fer
hi havia la Teresa Maria, en Jordi, en Josep Fecúndez, el Quimo, i jo, que era el que vam muntar-ho tot. Una nevada d'aquelles que van quedar les teulades una mica blanques. I vam dir, això és un signe de què ha de ser. Compràvem instruments, posàvem professors, els hi ensenyàvem a tocar. Vaig fer una reunió de pares, els hi vaig exposar la idea als pares, els pares havien de pagar les classes. Per exemple, a la Plec d'aquí Premià venia una cobla de Girona, doncs anava a veure músics, a veure si tenia instruments vells que pogués vendre's o pogués donar algun instrument, i tenim trompetes, trombons, fiscors, bueno, són relíquies. L'any 83 ho vam fer a la plaça de l'Ajuntament, que hi havia una treballada, era per Sant Jordi, precisament, i llavors vam fer la presentació. Fins fa 6 o 7 anys tots eren d'aquí Premià. I després ja vam fer a Sant Mateu. El record més gran és el de Sant Mateu. Va canviar de nom, però és el mateix. En aquells moments li vam posar Premianenca. No? Ara li han posat Cobla Premià. I d'aquí va sortir la cobla, vull dir que... I ara ja van sols.